Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Bon dia, us parla Pau Vázquez i comencem a fer un repàs de les notícies més destacades d'aquest dijous 15 de maig a Sant Cugat. Els primers equips masculins de l'handbol Sant Cugat, el rugbi Sant Cugat i la UESC de bàsquet afronten un cap de setmana decisiu, amb les diferents fases d'ascens a categories estatals. Els entrenadors dels 3 equips han passat per Cugat Mèdia per explicar les hores prèvies davant aquestes cites. El tècnic de l'handbol Sant Cugat, Arit Salvador, ha deixat ben clar que volen exhibir el seu joc i fer un bon handbol i que els rivals hauran de fer molta feina per guanyar-los. L'escoltem. Nosaltres ens hem de centrar el que depèn de nosaltres. Evidentment tenim davant rivals que segurament entrenin més, que físicament són superiors, que alguns s'hi dediquen, que tenen més recursos, però penso que nosaltres podem jugar millor amb vol. Aleshores volem fer valer això, el nostre talent i les nostres ganes de competir. No els hi deixarem fàcil, gens fàcil, i hauran de suar moltíssim si ens volen treure algun punt d'aquesta lligueta. Els santcuatencs disputen des d'aquest divendres fins diumenge la fase d'ascens a plata, segona categoria estatal a Còrdova. Per la seva banda, el tècnic del rugbi Sant Cugat, Martín García, assenyala que estan molt focalitzats en la seva feina i coneixedors de les dificultats d'enfrontar-se amb el Guernica. Sí, la verdad que con muchas expectativas de ir a competir el domingo a Guernica. Es un partido que va a ser, la verdad, que muy duro. Seguramente en la semana llueva en el País Vasco, con lo cual va a ser un campo que va a estar pesado y complicado. Pero bueno, estamos preparados al 100% para... El partit de semifinals a Divisió d'Honor, la màxima categoria estatal, serà diumenge a 2:15 del migdia, partit únic al Camp Basc. Finalment, l'entrenador de la UESC, Gavi Payet, ha destacat la igualtat de la final a 4 i del rival a semifinals, el Montgat. La final a 4, per pujar a tercera FEP, es disputa aquest cap de setmana a Mollet i els santcuatencs s'enfronten a semifinals contra el Montgat. També és notícia que Sant Cugat serà del 21 al 25 de maig l'epicentre del sol, el reggae i el funk, amb la 11a edició del festival Sant Cu Black. Amb el lema L'última esperança, el festival fa una crida al pacifisme, l'ecologisme i el protagonisme del jovent com a motor de canvi en un món marcat per les crisis globals i les restriccions culturals. I per aquest dijous, 15 de maig, us proposem la presentació del llibre Brots de narcosocietat, de la periodista Fàtima Llambric. Tindrà lloc a les 7 de la tarda a l'Ateneu Santcugatenc. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat amb la col·laboració de la xarxa de comunicació local.